manilles col·locades a la Torre de Nou, els quins que s'incorporen, sisens dalt de les manilles, sense pensar-s'ho, el donen però per tant intent vàlid de la Torre de Nou, fora de manilles dels Castellers i Vilafranca, primer camp extra del 2019 per part dels Verds, arriba Mataró. Com havia passat alguns anys enrere, ja tenim aquí els sisens col·locats d'aquest gamma extra dels Verds, els terços dins de les manilles. De moment sembla que estan força tranquils, els quarts jo crec que s'han collat bé, atenció als dosos ja remuntant al pis de sisens, comença a pujar la cassoleta. Si el van mantenint així, si els quarts i els quins estan tranquils, la Torre té molt, molt avançat. Vinga, som-hi, dosos col·locats, cassoleta ja remuntant, els quins, comença a pujar l'enxaneta. I aquí és quan s'hauria de començar a aturar. De moment la porten bé. Les manilles intentant que els quarts no remenin gens ni mica. Atenció en els Castellers de Vilafranca, entra la cassoleta, el Castell remena però el tenen bé, l'enxaneta arriba dalt, castell ràpid, això va bé, vinga, som-hi, l'enxaneta ja és dalt, aniran a carregar, atenció als Castells de Vilafranca, atenció a l'aleta, sí, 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 som-hi, Torre de Nou, fora de manilles, carregada dels Castellers de Vilafranca, comença la baixada, la tenen bé, s'està obrint una mica a nivell de quins, la van dominant, treu l'enxaneta, treuran la cassoleta, tranquil·litat que va bé perquè les manilles no estan patint, ara sí que estan patint una mica més, però l'estan dominant, sortiran dosos, ja gairebé la tenen, ja gairebé la tenen, s'està estirant una mica a nivell de quins, però ja surten dosos i ja la tenen. Els Castellers de Vilafranca ja tenen la gamma extra, els Verds ja tenen la Torre de Nou, 25a temporada consecutiva que els Verds es carreguen gamma extra, ja la tenim, 3 a Torre de Nou amb forra manilles descarregada dels Castellers de Vilafranca. Sí senyor, la Torre de Nou que descarreguen els Verds, primer gama extra, tercera colla aquest any que descarreguen la torre manillada, una torre ràpida, net, força bé. Aquesta Torre de Nou dels Verds s'ha anat obrint una mica a nivell de quins, sobretot a la baixada, l'han anat dominant i ja tenim aquí l'aleta de gama extra i de nou i de gama extra, número 1000 de la història dels Castellers de Vilafranca.